primera ronda d'intervencions, obrim el diàleg amb els quatre ponents, però jo em permeto fer-los una pregunta també molt concreta en relació també al tema del referèndum que ja ha sortit a la taula. El referèndum amb el qual se suposa que els quatre ponents ja estan d'acord. Però un referèndum, encara que no sigui pactat a l'Estat, hi estarien d'acord? Montserrat Tura? Després debatrem entre nosaltres, però la pregunta és si el referèndum té una convocatòria en el qual s'ha sigut cridat tot el cos electoral, aleshores és un convocable. Si només s'ha sigut cridat aquella part del cos electoral que vol votar que sigui la independència, no serà convocat per les institucions internacionals. O sigui, quan jo dic allò de hem d'enarbolar la bandera del que diuen les institucions que tenen una visió oberta del que és el constitucionalisme modern, doncs passa per altres coses perquè sigui cridat i se senti cridat tot el cos electoral. Si es troba la fórmula, fantàstic. Jo per ara no la veig, entre altres coses, perquè crec que el Josep Lluís quan diu la primera base de la democràcia és la pluralitat. I per tant, a les urnes hi han de concórrer tots els maneres de pensar. Xavier? El referèndum, encara que no sigui pactat amb l'Estat, sí. Suso? Yo creo que no los responsables de la Generalitat, la mayoría del Parlamento y la Generalitat, sostenida por el Parlamento, no tienen otra opción. Que tiene que convocar el referéndum y que será en todo caso la oportunidad que tiene el Estado o no de aprovecharla de hacer una última oferta. Es decir, eso solo puede ocurrir si efectivamente la ciudadanía catalana, es decir, y el Parlamento cumple lo que tiene que hacer, que es el referéndum. Y me gustaría tener ciudadanía catalana para poder votar también, claro. Permeti'm, Suso, que li faci una segona pregunta, però o sigui, quina oferta creu que l'Estat pot arribar a fer a última hora si es convoca finalment el referèndum? Quina oferta s'imagina? No sé definir l'oferta, però en tot cas, és a dir, jo crec que solo, és a dir, si Rajoy ha venit a fer el ridículo aquí, a tirar el dinero, a arrojarse el dinero, sí, el dinero que també és vuestro, que os corresponde hacerlo así, tirarlo él, en vez de entregarlo a la administración catalana y con esa falta de respeto tan humillante, si lo ha hecho es porque no sabe hacer otra cosa, no puede desdecir su cultura política ni sus compromisos políticos e ideológicos, pero fue un último intento y responde a vuestra movilización. Es decir, esto es, habéis hecho huelga y intenta negociar o daros algo, no es más que eso. Entonces, en el proceso político actual no es imposible decirle a las personas que se han movilizado, a la ciudadanía que sigue pendiente de este proceso y que participa de él y que lo que está construyendo, decirle no vamos a convocar el referéndum. Es imposible políticamente. Entonces, tienen que convocar el referéndum. De hecho, se han comprometido públicamente. Tienen que hacerlo. Y efectivamente, yo creo que ese es el momento en que el Estado, y cuando digo el Estado me refiero a todos los poderes que lo sostienen, es la única posibilidad que tiene todavía de hacer una oferta a la sociedad catalana para intentar que el voto del referéndum vaya en un sentido o en otro. Pero no sé detallar cuál puede ser su reacción, qué forma puede tener. Yo creo que, por lógica política, los países europeos no desean el nacimiento de un nuevo Estado a partir del otro. Estamos en un contexto político europeo donde los Estados que después del Brexit lo que desean es estabilidad y reconstruir el consenso de los Estados europeos. No desean una ruptura, no lo desean. Entonces, eso es un contexto muy importante. Pero eso quiere decir que no están a favor de entrada de un nacimiento de un Estado, pero quiere decir que también se van a ver obligados a presionar al Estado español a hacer algo, en mi opinión. Josep Lluís, sobre el tema referèndum. Bé, crec que un referèndum sí i en tots els casos. Però, un cop dit això, primer, no crec sincerament que hi hagi un raonament per part del govern espanyol que proposi un referèndum pactat, en tot cas seria tota una sorpresa, sense precedents històrics, almenys des de l'AMR fins ara, però en fi, res no és descartable perquè en aquesta vida tot és possible.
crec que no seria el millor un referèndum només per part de les institucions catalanes, de manera que no hi hagués la imatge internacional que aquest no és un referèndum dels demòcrates, sinó un referèndum dels independentistes. I el referèndum ha de ser un referèndum dels demòcrates i fet democràticament, per tant, que tothom pugui dir sí o no a la possibilitat de la independència de Catalunya. Per tant, entre un estat espanyol que coorganitzi, que permeti, que toleri un referèndum i una Catalunya que tingui pel dret si no hi ha més remei, evidentment, si no hi ha més remei, no hi ha més remei, però crec que potser podríem activar la nostra imaginació, i confio que així ho estigui fent el govern, de manera que entremig hi pugui haver instàncies, institucions, organismes internacionals, que no sempre vol dir estats, i no parlo més clar, perquè dic Josep Lluís i no d'una altra manera, diguem-ne, doncs vostè m'ha explicat tot aquí, perquè si no ja podeu plegar, doncs que en el cas de negativa de l'estat espanyol hi hagi una cobertura internacional que garanteixi observadors, en tot el que sigui, que aquell referèndum és net i impecable. Perquè si no, nosaltres, que no tenim ni diplomàcia, ni exèrcit, ni serveis d'intel·ligència, ni grans mitjans de comunicació internacional, el que dependrà és que això és una altra novena i no podran votar els que estan pel sí. I, òbviament, jo vull que la majoria de la gent que vagi a votar estigui pel sí. Però també vull que hi vagi amb la mateixa tranquil·litat de la gent que pensi d'una altra manera. I això, només les institucions catalanes, serà més difícil d'aconseguir. Per tant, confio que des del departament corresponent, que és bàsicament un, doncs estigui treballant això, és a dir, que hi hagi una cobertura, complicitat, digue-li com vulguis, perquè quan Espanya digui no, i l'únic que ofereix sigui comptes a 4.000, va, vinga, gigafull, fotem-hi 4.500. No, escolti, les idees, les il·lusions col·lectives no es compren amb diners. No es compren amb diners, només es parla en democràcia i en realitat. Com sempre, hi ha fatal. I és tan evident que quan diuen aquestes paraules, són alguns. No, no, precisament que sonava com una música celestial per acabar de completar aquesta intervenció. A propòsit d'aquesta doncs, pregunta, i potser de l'última intervenció del Josep Lluís i del que comentava abans del Montserrat, obrim diàleg per si volen replicar algunes de les intervencions, però potser això està en la línia també del que deia la Montserrat abans d'apel·lar a institucions o a textos internacionals per buscar la cobertura pel referèndum. Estaria en aquesta línia i en qualsevol cas obrim el diàleg per si volen replicar altres coses. Subscric el que acabem de dir, però el que hem dit ell i jo no és gens fàcil, eh? És a dir, no és el debat aquest, ho sento, però una mica superficial sobre la segona quinzena o la primera quinzena, que a vegades tenim aquí a Catalunya, perquè ens entossudim que la segona quinzena és més important que la primera quinzena. I no? Si la primera a mi no em va bé, saps? No, no és aquest, eh? És una altra, és com aconseguir l'homologació d'un referèndum. I és possible l'homologació sense l'Estat? Sense l'Estat espanyol? És possible si ens envaim en alguna legalitat reconeguda pels estats avançats, sí. Difícil, eh? Però per això sembla que Josep Lluís i jo confiem en que no acabem de concretar massa. És desitjable que sigui pactat, jo hi estem absolutament d'acord tots, perquè seria la via fàcil, és desitjable i tant, no? No hi ha res més desitjable, però és possible? Igual de obvi, no. No és possible, sinó que és literalment impossible. Perquè pactar un referèndum a Catalunya equival per part de l'Estat de reconèixer. No, és que mires a mi i els has de mirar. És a dir, hola? Sí, no, no, que és a mi. No, no, que és per aquí. Bueno, senyora, què diré? Perquè no miris a la Montserrat. No mira a la Montserrat. Mira a la Montserrat. No mira a la Montserrat. No deia que un referèndum pactat entre Catalunya i Espanya implicaria que l'Estat espanyol reconeix el que no pot reconèixer de cap manera, que és la sobirania
de Catalunya per poder decidir sobre el seu futur polític, per tant no entra dins del possible. El màxim que se pot aspirar, al meu entendre, és a que sigui tolerat, a que sigui permès. L'altre dia, fa només uns dies, el meu diari, me sap greu, el diari Ara, feia tota una simulació d'una pàgina, que possiblement molts de vosaltres l'heu vist, si passa això, és pactat xinós i tal, i tot era una mica en l'horitzó del referèndum pactat. El referèndum de l'horitzó, l'horitzó del referèndum pactat, jo crec que ara és el més elemental pragmatisme polític, cal deixar-lo de banda com una opció, no és una opció, no és una possibilitat. I per tant, el que és màxim que se pot aspirar per part de l'estat espanyol, jo crec que és que sigui tronat. Una altra cosa és que la convocatòria del referèndum i la perseverança en la voluntat de portar-lo a terme, perseverança no vol dir només perseverança del govern, perseverança del Parlament, sinó que té a veure amb la perseverança de la que parlava el senyor Lluís, que és la perseverança social, pugui forçar a les institucions internacionals a que l'Estat adopti una altra actitud respecte al referèndum. Una altra actitud que, al meu entendre, mai no serà la de pactar-lo, però sí la de tolerar-lo, que ja seria un primer indici de legitimitat internacional, és a dir, no oposar-se a la seva realització. Jo crec que és el màxim que s'ha de fer, però s'hi ve. I només s'hi arribarà per pressió internacional. És un col·loqui obert. Sí, no, jo crec que, evidentment, estaria bé pactat, seria fantàstic. Tots convidats, l'Òmnium paga una copa de cava a tothom, m'ha dit abans de la Rosa Maria, si no m'ha clar, si ha llançat de cap perquè sap que no serà, no? Però quan el Xavier diu pot ser toledat, hi ha precedents d'això. És a dir, els referèndums el que veig és això. Que bé, no és que el govern no creu, que va, anem a pactar amb el que veig com referèndum, no. El fan, no farem res, però, en fi, no trobarem la Guàrdia Civil canadenca i per les coses perquè no tenen Guàrdia Civil, cosa que és un impediment greu, no, d'entrada, que facin ells. No vol dir que es mami el dia, perquè esclar, el dia que fan el referèndum, curiosament aquell és el dia, per exemple, que el Servei de Correus del Canadà canvia el logo, i el logo passa a ser només la bandera canadenca. I posen totes les motos, cotxes, camionetes en circulació per tot el Quebec aquell dia tombant la bandera canadenca. Un missatge evidentíssim d'allò que volia l'Estat. Per una cosa ser demòcrata i l'altra ser imbècil. No ho perdem ara, però si ets més a més, de ser imbècil no és gaire demòcrata, tot es complica més. Hauríem d'aspirar segurament, en el millor dels casos, a un referèndum on que fos tolerat. Però això és normalment complicat, bàsicament per una cosa. Perquè el discurs de la uniformitat a l'estat espanyol ha estat tan gran, l'invent aquest de l'estat de les autonomies pensat només, fonamentalment, per anar contra nosaltres, i oblidem-nos del País Basc. El País Basc té una clàusula a la Constitució que permet la reunificació nacional del País Basc i Navarra. Nosaltres tenim un article on és l'única vegada que apareix a la Constitució espanyola la paraula federació, que és per prohibir-la, que era prohibida la Federació de Regions Autònomes. Això va contra la idea de Països Catalans claríssimament. Per tant, ara no ens poden donar a nosaltres, donar, en aquest sentit clàssic del terme, una potestat que els altres també reclamaran. Si quan es va fer l'última reforma de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya hi va haver un territori, no diré quin, que el va copiar tant el nostre Estatut, que en la primera de les votacions al Parlament, una de les competències de la Junta de no diré quin territori estava tan copiat que una de les competències pròpies era la normalització del català, que no hauria estat malament. Sigui dita passada, per tant, ho veig això francament molt difícil. Però més enllà d'això, insisteixo, necessitem algun tipus de cobertura, complicitat, apel·lació, digueu-li com vulgueu, internacional, més enllà de nosaltres mateixos. Perquè si hi ha una cosa que a mi em preocupa és que a l'hora de votar només hi vagin ja els partidaris de la causa. I encara una altra, que molta gent que no és d'origen familiar català es pensi que això només és cosa dels altres. No és cosa dels altres.
És cosa de tots els que viuen aquí. De tots. Perquè els qui agafem el tren de Rodalies, els regionals, cada dia, no ens pregunten quan pugem el tren a l'hora de fotre'ns i arribarà 20 minuts, 30 minuts, 3 quarts d'hora. Vostè quina llengua parla? Vostè on va néixer? Vostè és partidari de l'independència? No, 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 el retard ens arriba a tots. El retard ens arriba a tots. Per tant, la qualitat de vida negativa ens afecta a tots, amb independència dels orígens familiars i nacionals i amb independència d'ideologia. Per tant, el més important és com ho fem perquè la majoria de la societat catalana es decideixi a participar en un referèndum on poder decidir el futur. Per tant, són dos esforços que hem de fer. Mobilitzar per anar a votar i convèncer perquè el vot sigui per la independència i no per la continuïtat de la dependència més disfressada o natal. Suso. Sí, sí. Jo sí que... Sí, no, fer una cosa perquè... a lo mejor pues ustedes tienen sus debates y mi punto de vista es otro y a uno le cuesta verse a sí mismo. Yo a ustedes les tengo envidia como país, no me refiero solo a ustedes los que están aquí. Siempre he tenido curiosidad e interés por Cataluña desde siempre por motivos digamos de tipo cívico y de interés cultural, pero y porque soy consciente de la historia del país en que me tocó vivir y de dónde venían las cosas interesantes. Antes de inventarse la movida y todo eso, sabíamos, los que buscábamos cosas, que las cosas interesantes venían de Cataluña, concretamente de Barcelona, pero venían de Cataluña. Entonces, Cataluña abría muchas puertas y contestaba muchas preguntas. Pero aparte de eso, en los últimos años, lo que ustedes tienen, a mí me preocupa desde fuera la fragilidad. Es decir, que no se pierda, que no se rompa en algún momento de este proceso de movilización, de construcción nacional, que esto es un momento, es un proceso, pero tiene su duración. Ustedes no van a estar todos los días aquí asistiendo a este tipo de cosas, ni votando todos los días, es decir, las cosas tienen su límite histórico, todos tenemos un límite humano de cansancio. A mí me preocuparía enormemente que ustedes no el desánimo, es decir, que de algún momento el desánimo fuese determinante para, y fuese el desánimo quien liquidase este movimiento. Lo que decía Xavier antes es verdad. El proceso político de movilización política de la sociedad catalana es único en Europa, que yo sepa, en el mundo. No soy politólogo, no he estudiado cosas de eso, ni me dedico a eso. Me parece evidente lo poco que conozco de la historia política. No hay un proceso como este, donde tengan tanto protagonismo, donde tantas personas, tantos ciudadanos y ciudadanas se han forjado como activistas. Es una cosa única. Un proceso de deliberación, de debate constante durante un tiempo, es una cosa única lo que tienen ustedes y tan numeroso. A mí me preocuparía que ustedes no perdieran la confianza en sí mismos. Simplemente eso. Sí, no, simplement abans pensava que de vegades quan es planteja aquest debat n'hi ha molts del món independentista, molts ciutadans que cauen en la trampa de plantejar la situació actual a Catalunya en el terreny, en l'àmbit i en el llenguatge que interessa al que podríem dir el nacionalisme espanyol plural, de dretes i de dretes, la realitat del nacionalisme espanyol. És a dir, la voluntat de situar el que passa a Catalunya en l'àmbit identitari. Aquí no tenim un problema d'identitat. És que cadascú sap el que és. I no tots els que som aquí som exactament el mateix. No tots som exactament el mateix. Hi ha que som catalans, hi ha que se senten dels que hi ha aquí tant catalans com espanyols, més catalans que espanyols, més espanyols que catalans, hi ha que siguin catalans i marroquins, argentins, catalans una miqueta espanyols, senegalesos, catalans i regents espanyols, en totes les possibilitats possibles. Per tant, no estem discutint aquí, no tenim un problema d'identitat. Ja podem dir, oh, si la dada és correcta, no és el que. Aquí el que tenim és un problema de sobirania. I allò que ja fa segles va establir la saviesa popular i que ha arribat l'hora de definir. Qui mana a Cal Ribot? L'amo? O el cor. És a dir, qui mana a casa nostra? Manem nosaltres? I qui som nosaltres? Els d'aquí. I qui som els d'aquí?
Els que vivim aquí, treballem aquí o estem a l'atur aquí i voleu que aquest sigui, aquest aquí sigui l'aquí dels nostres fills i dels nostres nets. Aquests som els que manem o ens manen nosaltres. Per tant, si anem en el debat de les identitats, queda molta gent fora del procés sobiranista. Hem d'anar en el debat de la sobirania política, del poder polític. És a dir, aquí qui mana? Qui decideix per on ha de passar el dret? La via, evidentment. Però qui decideix quantes vies hem de tenir? Qui decideix amb qui hem de connectar? És vergonyós, per exemple, el darrer que acaba de passar amb el famós corredor mediterrani. Sí, Espanya, quilòmetre zero, tot pensat per anar i venir a Madrid. Resulta que el tram aquest que lliga Castelló amb València, el fenomen aquest, clar, el fenomen aquest que fa el ministre de Foment, diu, no avança en el corredor mediterrani. I en comptes de dir Castelló i València, a mitja hora diuen Castelló ara ja només a 2 hores 25 minuts de Madrid. O sigui, qui decideix aquestes coses? Qui decideix que encara entre Tarragona i Castelló hi hagi un tram de via únic on els trens s'han de parar perquè passin els altres? No ens pregunten la identitat. No caiguem en aquest parany, perquè quan ens preguntin la identitat, molta gent potser no es veurà prou motivada a participar-hi. El que hem de posar de tota la taula és un problema de poder polític i de sobirania política. O manem aquí o ens manen des d'allà. I s'ha acabat el bloc, com s'ha clarament dit abans, en termes vegetals. Efectivament, tenim raons, si volen, de caràcter històric, si volen, de caràcter social, si volen, de caràcter de capacitat d'autogovernar-nos, d'haver-nos situat, en alguns casos, a l'avantguarda del món en determinats temes, sortint de dictadures, i el model sanitari català ha sigut reconegut arreu, i tot el moment, amb capacitat d'autogovernar-nos, ho hem fet. Per tant, si volen que els expliqui amb fermesa coses que ens fan sentir orgullosos de ser com som i d'haver fet el que hem fet, ho farem. Si de tant en tant em senten dir, però, atenció, això és una mica difícil de tenir zela, jo no he vingut a posar aigua al vi. No he vingut a posar aigua al vi, però sí que cada un ens condiciona una mica. És a dir, en aquest període, una de les coses més extraordinàries que s'està produint, pels que ens agrada la política, pels que des de que érem adolescents, que quan no estem en un bolí, que no estem en quatre bolics, la cosa més fantàstica i més extraordinària és aquestes ganes de debatre, aquesta presència seva en aquest acte, aquest cicle de trobades i de conferències que ha organitzat l'Òmnium. Tot això és extraordinari i fantàstic. Les sortides del carrer, els 11 de setembre, les manifestacions, la Via Catalana, el Pertús amb les cases del Canà, tot això té un valor extraordinari. Però jo visc a Mollet del Vallès, a 18 quilòmetres de Barcelona, en ple cinturó metropolità. I treballo a la sanitat pública. Cada dia parlo amb els pacients. Quan acabo de fer coses d'aquest tipus sempre em pregunten que si m'ha tornat. Però jo els explico que això de la política es porta la sang i que no ho deixaré de fer fora d'horari, no durarà mai. No sé què tot. El que els vull dir és que quan ens trobem i ens animem, tenim aquesta sensació que explicava molt bé en Xavier, no? Ho podem fer. Tenim la fermesa, la perseverança, la tenacitat, la raó, que no sempre la raó és garantia d'èxit, però la tenim, amb les limitades capacitats d'autogovern que se'ns han atorgat, hem fet coses extraordinàries. I ara, a més, tenim el millor de tot, que és la població mobilitzada. Però, en canvi, jo els he de dir que, com que el primer principi de la democràcia és la pluralitat, també en aquestes ganes de mobilitzar-se i en aquest estar permanentment disposat a aconseguir-ho, jo tinc entorns en els quals no són tan favorables com aquesta sala. Enteneu? És a dir, que sovint, això que expliques tu, no? ja hem fet el pas, ja vivim lliurement o independentment. En alguns casos sí, però en alguns casos no. I resulta que
en tots els processos, si a més la biografia a vegades pesa més, perquè jo he fet d'observador internacional, en coses com el plebiscit xilè, en vida del Pinochet, que he fet amb els canons de l'Armada apuntant a la veia de Valparaíso i amb les metralletes a la porta dels col·legis electorals, o he anat a les primeres eleccions democràtiques de Nicaragua, o a Kosovo, quan es va fer el referèndum. I allà, les condicions que posava la comunitat internacional per acceptar els resultats era que, en el cas dels plebiscits, les dues opcions participessin en l'organització, el sí i el no, participessin en l'organització, i que el poder neutral que havia de dirimir els conflictes electorals que es poguessin produir, això que en el llenguatge actual diguem juntes electorals, ni diem juntes electorals, ni hagués participació de la magistratura. Curiosament, aquestes dues coses coincideixen també amb les recomanacions que fa la Comissió de Venècia, que l'hauríem d'agafar, si més no, com el referent del constitucionalisme modern i avançat d'Europa. Doncs quan jo escriu aquestes coses, diuen, es vol fer difícil. Bé, no és que ho posi molt difícil, és que intento que si la segona quinzena sigui d'aquí un any, o d'aquí un any i mig, o d'aquí dos, però sigui. És a dir, jo soc dels que m'estimo més que això triï una mica més, però sigui, que no pas que ens precipitem per raons conjunturals de majories que ara sumen i ara no sumen en el Parlament, i aleshores estic en un referèndum que no ens reconegui i que no ens homologui si no hi ha participació plural, i els ben assegur que la societat és molt plural. Mollet del Vallès, en el que jo no tinc cap problema en parlar amb persones de tota ideologia i pensament, entre altres coses, perquè m'han hagut d'aguantar l'alcaldessa durant uns quants anys, em coneixen i m'aturen pel carrer i em pregunten com ho veig, hi ha una diversitat d'opinions que no tots estan situats en aquesta posició, en el qual, quan ens trobem els que pensem d'aquesta manera, ens sentim llibats, ens sentim satisfets. Bueno, ja no us dic quan aconseguim donar-nos la mà a la via catalana, que jo és una cosa que no m'hauria de dir mai més. Jo puc dir, ja està, no? Ja l'he fet de sencera. Bueno, doncs aquestes coses, atenció, perquè sigui homologat, ha de ser plural i ha de participar-hi l'altra opció, que és l'opció del no a la independència, i hem de com es formula la pregunta. Xavier. No, sembla que té un profund, l'estima l'Eina. Absolutament d'acord. Posem èmfasi molt sovint en que l'important respecte al referèndum és el què, fer-lo, i el quan, que és una pregunta que ens obsessiona, i no tant, i se n'ha de posar en el com, perquè és obvi que la qüestió de que acabi sent útil no serà només el fet de fer-lo i de fer-lo aviat, abans que arribi aquest cansament o pateme al Suso en la seva expectativa i que tant sovint nosaltres diem, sinó efectivament respecte del com. I com el Serrat ho has dit d'una manera molt clara, el tema del pluralisme i el tema de la participació de la magistratura, que són temes una mica essencials, podríem dir-ne, no? A veure de quina manera s'articula. I no se'n parla, i esperem que no se'n parli tant perquè aquestes coses s'estiguin avançant i gestionant. Però si no caldrà parlar-ne i caldrà recordar-ho, no n'hi ha prou en fer-lo i en fer-lo ràpid, sinó efectivament en com fer-lo. I per tant, estic completament d'acord amb el que has dit i amb el que també deia el senyor Lluís. Clar, la qüestió llavors és de, i per mi és essencial, jo crec, en com ho fem de tal manera que la majoria se senti interpel·lada, per dir-ho, en la majoria social. Per tant, no estrictament, com he tornat a la web, i tots els lluvies no pot ser per fer un parell independentistes, no? Clar, llavors, posem molt èmfasi, si n'ha posat molt èmfasi en els darrers mesos, pràcticament en tot l'espectre ideològic de l'independentisme, en això que s'ha acabat convertint en una mena de meme, no? Que és l'ampliar la base social pel sí, des d'una certa constatació de que encara no arribem. No ho sabem, si no arribem perquè mai no hem votat en un referèndum, no? Però sempre es posa, no, és que encara no estem al 50% de conseguir els quadres. Jo crec que el més important al referèndum és que els no independentistes se sentin interpel·lats, que se sentin cridats. Clar, i els no independentistes, bàsicament, i disculpem la simplificació, n'hi ha de dos grans tipus. N'hi ha els que no ho són,
i n'hi ha els que estan en contra. N'hi ha els que no ho són, però que no són hostils. I n'hi ha. N'hi ha que no ho són i que són demòcrates i ho diuen. Que per tant estan disposats a assumir si al final això es fa i que la majoria del país n'hi ha de no independentistes. Així jo tampoc no me deixo portar per aquesta caricatura tan habitual de que els que no ho són, una són idiotes i dos són fatxes, no? Per dir-ho d'alguna manera. No, n'hi ha que no ho són i que no són hostils i que ja estan disposats a entrar en aquest joc. També hi ha que no ho són i que estan obertament en contra, no només de la independència, sinó fins i tot de que en algun moment s'arribi a votar respecte a la independència. Disculpeu-me l'enorme simplificació, però entre els grans gruixos, que són els independentistes i ampliar la base social que diuen, els que estan obertament en contra, que s'emporten una mica tota la fúria social, podríem dir-ne, jo crec que el gran gruix són els que no són independentistes, però poden fàcilment sentir-se convocats si en el com del fer-lo es fa de manera que sigui homologable amb paràmetres internacionals. I al meu entendre aquesta és la batalla. No podem dir quantitativament quan som. Si ens haguéssim de regir pels partits polítics, hauríem de deduir que n'hi ha molt pocs. Jo crec que hi ha més ciutadans que entren dintre d'aquesta categoria que no partits polítics que entren en aquesta categoria. I al meu entendre aquesta és la batalla. La batalla en els propers mesos no és una batalla de futur, eh? És una batalla ja ara, que per sort els més lúcids que estan treballant amb això ja ho saben. Suso. Bueno, como lógicamente no soy vecino de Cataluña, no tengo una posición sobre la independencia o no. Ni siquiera sabía qué aconsejar. De entrada, pues soy una persona que tiene unos años y tiene unas responsabilidades y una vida sobre sí, y siempre intento no romper las cosas, siempre buscar soluciones negociadas dentro de realizar, lógicamente, nuestras vidas, ¿no? Pero no me atrevería en absoluto a decir si es más conveniente o no para cada uno de ustedes o para la sociedad catalana, si la independencia como Estado propio y apostar por ello o no. Pero lo que sí tengo claro es que me parece, por lo menos mi impresión, es que lo que sí es decisivo no es el debate de si la independencia sí o no, sino lo que sí es decisivo para la sociedad catalana es para su mantenimiento en las condiciones actuales y no su supervivencia, pero sí su continuidad y su robustez y su futuro y su realización, es el referéndum. Porque una vez que se ha apostado el movimiento social, la sociedad, la opinión, se ha apostado e implicado y ha puesto todos sus ahorros en ello, el referéndum tiene que sacarse. Eso es lo que hay que conseguir. A eso es lo que hay que trabajar para ampliar la base del referéndum. La base que hay que ampliar es la del referéndum. Realizar el referéndum es un acto de soberanía nacional. Es decir, la forma que sea, pero realizar el referéndum es un acto de voluntad, de la voluntad política, cívica, nacional. Entonces, esto es un enfrentamiento, porque es un enfrentamiento. Es evidente que el Estado está utilizando todas sus armas legales e ilegales contra la sociedad catalana, contra la expresión política y social de la sociedad catalana. Eso es evidente. A través de todo tipo de presiones y de regateos y de utilización de todo tipo de medios, legales e ilegales. Esto es así. Esto lo saben ustedes y lo saben la sociedad catalana, todos. Entonces, es un enfrentamiento del Estado contra la sociedad catalana en ese momento. En otros momentos no se enfrentaba a la sociedad catalana porque no se había movilizado. La marginaba, de algún modo, la relegó al sitio que la relegó, pero en estos momentos es un enfrentamiento porque la sociedad catalana se ha rebelado. Entonces, lo que se dirime realmente es la aniquilación o no. Y eso es el referéndum, no el resultado del referéndum. Por eso mismo la batalla de la implicación de todos los sectores de esa ciudadanía catalana amplia, lo que debe ser, ¿no? Todos, es decir, todos y todas, pues eso es la verdadera base que hay que ampliar. Y no se debe barajar, a mi modo de ver, en ningún momento y sobre ninguna mesa la posibilidad de no celebrar el referéndum. Porque no se va a negociar a algún lado diciendo, oye, a lo mejor entre guerra, a lo mejor no entre guerra. No, no. Es decir, esto se va a realizar.
Y con esto vamos a ir, y con la, ampliando la base, como, como decís, y todo eso con la mayor, con la mayor, consenso, arrastrando a todo el mundo, porque esto es realmente lo que dicen los tres cuartos de los catalanes, venga a hacerlo. No hay, es imposible no hacerlo, porque se lleva la autodestrucción. Entonces no se debe bajar en ningún momento, no celebrarlo. Y el resultado, luego ya te dirá lo que tendría. Josep Lluís, si donem pas al públic, si tenim algunes preguntes, doncs les farem breus i concretes, però ja podeu anar pensant-les. Josep Lluís. Crec que una constatació és l'evidència que en aquests moments, amb els que som, no som prou. Primera evidència, amb els que som aquí. Aquí jo, per la cara que feu, jo crec que podríem fer un resultat reparent. Jo, a diferència de la Suso, que sí que soc ciutadà de Catalunya, i encara que el vot sigui secret, faré la conferència, jo en cas de votar, votaria que sí, també perquè vosaltres ho sapigueu. No hem de perdre de vista que, en el cas que el referèndum no es pugui acordar amb el govern espanyol, una de les armes potentíssimes que utilitzaran els partits del no serà dir no, no a les urnes, sinó al referèndum. No perdem de vista això, eh? Un argument essencial per deslegitimar internacionalment des del punt de vista democràtic el referèndum és dir, nosaltres no hi participem perquè no es donen les condicions convingudes en els tractats internacionals perquè això pugui ser res seriosament. Això serà una cosa que evidentment no hem de perdre de vista. Per això em semblen poc intel·ligents, de vegades, algunes actituds cap a formacions polítiques que no són explícitament independentistes, però sí que en canvi defensen el referèndum. M'he explicat malament, m'heu entès tan bé, que no cal que entri en detalls. Perquè allò que ara ens dona majoria, no d'un 48%, sinó d'un 80%, és això. Perquè com crec que dic, el Xavier que ho ha dit, o el Montse, no me'n recordo ara, hi ha més ciutadans favorables a anar votant un referèndum dins de cada partit que no pas en els partits mateixos. Hi ha partits pel no, públicament, que dins tenen gent que volen anar a votar i que a l'hora d'anar a votar ja veurem què faran. Quan un es troba davant de les urnes, allò que ha de decidir, com aquells independentistes fa 30 anys, recordo un, i no em vegés ningú, ja ho deia que faria, eh? Bé, doncs és això, és això. Per tant, no excloem ningú que estigui pel referèndum. El que ens dona força és justament això, anar a votar. No perdem de vista que la força dels partits del no serà fer un boicot aparentment democràtic al referèndum. No, nosaltres no hi participem perquè això no té prou garanties. I dit això, fa un any i mig o així, recordo que el que va ser primer ministre francès, Michel Rocard, em va dir: què els catalans? Encara aneu fent aquestes manifestacions tan boniques pel carrer? Tan boniques, si bé d'anar bé, tan boniques pel carrer. I la política? Quan començarem? Ara jo no havia la resposta, passat Setmana Santa. Perquè passat Setmana Santa això anirà, diguem-ne, absolutament a tot aquest any. I aleshores és quan caldrà mobilitzar elements en els quals fins ara no hi hem pensat que forcin internacionalment una cobertura. Aquí tenim gent. Aquí tenim gent a qui hem convertit en doctors en una discausa d'uns a quantes universitats. Aquí tenim gent a qui hem donat el Premi Internacional Catalunya. Aquí hi ha molts premis Nobel. Aquí hi ha molta gent famosa que pot fer un pressing internacional de cobertura, perquè només ens tindrem nosaltres, eh? I si nosaltres no som tots, no serem ni nosaltres, serem nus, faltarà nosaltres, i hem de ser tots. Per tant, hem d'activar la imaginació i la intel·ligència per actuar intel·ligentment. No sigui cas, permeteu la ironia, que és una altra de les constants que apareix a les formes de la vida catalana del Ferreter Guaret, la ironia, home, si no es pensa tot, es pot arribar a donar el cas que algú el dia bé, a l'hora, digui catalans, doncs per haver regalat la vista li dirà catalans. Diu, clar, la independència, i quan vaig dir de què, paf,
poden tallar la llum. La llum, el control, també l'hem de tenir nosaltres. Si no es preveu tot, i tot vol dir tot, i no cal que parli més clar, perquè fort ja he parlat prou, no ens en sortirem. D'acord, doncs... Però ens en sortirem. Ens en sortirem. Després de les intervencions dels quatre ponents, si hi ha alguna pregunta...